Hola catalans i catalonskis! Acabo de sortir de classe i ara vaig cap a casa. Jo pensava que avui seria interessant parlar de les coses que més estimo a Catalunya, començant amb les cases rurals, perquè les cases rurals són una cosa que no tenim aquí i crec que ens fa falta perquè són una cosa increïble, perquè tenen formatge, tenen bon menjar, tenen de tot i m'encanta. L'altra cosa que m'encanta és el clima mediterrani és una passada. I també teniu de tot allà, teniu mar i muntanya, pots fer de surf i també esquiar en el mateix dia, és una passada. Una altra cosa que m'encanta és la dieta mediterrània i el menjar català. Jo sóc molt fan del pernil, tothom que em coneix sap això, que sóc una mica obsessionada amb el pernil. I abans de viure allà mai havia provat el pernil, però és una passada, no? Entenc com vaig poder viure abans. I què més m'encanta a Catalunya? M'encanta la migdiada. Jo crec que és una cosa molt interessant, que tot es tanca i tothom se'n va a casa seva i després menja amb la família. Crec que això és una cosa molt bona, però després crec que hi ha més per fer perquè has de tornar a treballar un altre cop i això pot ser difícil, però també, no sé, m'encanta la migdiada. I l'última cosa és que hi ha moltes coses que m'encanten, però l'última cosa que voldria dir és que m'encanta la gent catalana, que sou tan bona gent, realment. Sense vosaltres crec que no hagués après el català perquè no m'hagués esforçat per aprendre'l. Així que gràcies a vosaltres, moltíssimes gràcies i sí, potser pensaré en altres coses que m'encanten perquè puc fer una llista